Som a les portes del segon dia més romàntic de l'any, Sant Valentí. Però tranquil·la, que avui no parlarem ni d'amor, ni de pòssimes, ni tècniques per seduir el teu crush. El que avui farem és parlar sobre el que passa un dia abans de Sant Valentí, el dia dels infidels. Per això hem decidit anar fins a una de les capitals del pecat, Barcelona, per veure què en pensa la gent. Què és per vosaltres una infidelitat? Per mi una infidelitat és quan en una parella es sobrepassen límits, en plan, que involucrin altres persones que estiguin establerts. Si tu has establert un límit amb la teva parella, de, ei, tal, no m'agrada que passi això amb una altra persona, i això passa, doncs per mi seria la definició d'infidelitat. Heu estat o us han estat infidels? Jo ni una ni l'altra, gràcies a Déu. A mi m'han estat infidel. Se'n van a l'altra punta del món, Sí? a Irlanda, Sí? i se valia amb una altra tia. Puc enviar-li també un missatge al tio, Sí, què? enviar-li un missatge conjunt. Gràcies per posar-hi les banyes, ara estic jo amb ella, que et donguin pel c***. A ver, yo de las tierras fantásticas de donde vengo, del plano del ocio, la verdad es que infidelidad como mago es que la ninfa de un árbol, como los que hay por aquí por Arco, Sí? se acueste con otro. Hace poco me pasó y me cago en la p***. O sea, ¿De qué tipo de árbol era? no lo sé, la verdad es que Platanero. no lo sé, a ver, puede ser. ¿Quieres enviar un mensaje a esta ninfa? Vamos a ver, como ya sea con un humano, me voy a... La infidelitat és quan dues persones s'alien, estan amb algú altre, sense que l'altra persona ho sàpiga. Si ho sap una persona és una relació oberta, o si no ho saben, llavors és una infidelitat perquè és una trencar, com es diu, Una relació, una no? relació o la confiança d'algú. I què en penses d'aquests que diuen, hòstia, jo tinc una relació oberta però la meva nòvia no ho sap? Pues que estàs enganyant, això no és una relació oberta, fill meu. Que ets tonto, o què? I tu has estat mai infidel o t'han estat infidel? No, no he estat en gaire relacions. Què podries perdonar i què no? Si la ninfa lo ha hecho con un árbol, bueno, la llamada de la naturaleza, literalmente. Pero si ya ha sido con un humano, pensaba que era el único humano en su vida y que la única relación de poliamor era con otros árboles. Jo no podria suportar que dormís al mateix llit amb un amic, per exemple. Són coses que... Digue-li a la cara, mira-la. Què més? Amor, què més? jo por ahí no passo. Dormiràs al sofà, ho saps, no? Avui dormirem junts. Segueix. Parlar malament de l'altra persona. Mira-li la cara, digue-li què és el que no toleraries. Que parlessis malament de mi a una altra noia. Pues mira, hi ha poques coses que perdoni perquè si em trenques la confiança, no. Però si estàs borratxo i menges la boca amb algú, pues potser m'enfadaria menys que si literalment tens sexe amb algú. Però com de borratxo? O sigui, en plan A què? ver. Dos birres, un... què? No, estàs ido. No, Molt ido. si estàs aquí normal i fas un petó, pues O sigui, què fas? 3 birres, uns quants Jägers, Sí, no? sí, una botella sangrientera, vinga. Qui creieu que són més infidels, els homes o les dones? Aviam, jo per l'experiència que tinc, en plan, al meu voltant i de les experiències que he vist i tal, jo crec que són les dones. Ui. Jo crec que també. Tinc més amigues que li hagin posat les banyes a la seva parella que amics. En minipunto pels homes, llavors? Sí, posa és un 3-1 de manual, jo crec. Sí? Un 3 de manual. Per cada 3 de dones és un d'homes, jo crec. Sí. Una cosa així. Jo crec que als tios la pela més ser el cuerno d'una altra persona. Sí. Saps? Jo crec que els tios... Bueno, és igual, mentre m'ati ja m'és igual. Però he vist massa homes sent infidels. De dones també n'he vist, però jo he vist molts homes, sí. Envia'ls un missatge a aquesta gent. Què coi esteu fent, sisplau? Pareu ja, no fa res, a ningú li agrada. Quedes com un tonto. A tothom, o sigui, li dius a algú, és que he sigut infidel, i potser et foten una bufetada, de part de la persona. Violència no, eh? No, violència no, però algun tontet hi haurà que s'enfada. Si li dius, ai, és que he sigut infidel a Tulito, i Tulito és amic de què, doncs ja ho has fotut. Creient al Tulito, no? Sí, és que ho sabrà algú i algú s'enterarà, s'acabarà enterant sempre. Envia-li un missatge al Tulito. Tulito, para, por favor. No, Tulito, no. Molt malament. Si tinguéssiu els poders de Cupido Vale? i poguéssiu fer un test d'infidelitat, Sí. com el faríeu? Algo de que cada vegada que la persona volgués ser infidel, com que transportés davant de la seva parella real. Però abans o després d'acabar? No, en plan que... en el acto. En el acto? Sí. Que els hi fotin allà el polvo? Sí. En plan que els poguessin pillar sempre. Quin nom tindria aquesta pastilla? El Jódete 3000, jo crec, perquè, macho, seria putada, eh?
Ja a les vostres farmàcies. Va, tu imagina't que li estàs sent infidel a la teva parella i en comptes d'aparèixer-li a la teva parella, Sí? apareixes davant de tu nòvia. Hòstia, se't treuen les ganes de cop, Se't treuen les ganes de cop. Treu la botifarra d'allà, no? Home, nena, tapa't una mica, no? A ver, desde luego que sería un hechizo, tipo el recordatorio del plano de Harry Potter, Sí? pero que en vez de detectar que te has olvidado de la cita con la seguridad social de aquí a 3 meses, sería un cristal que saliera un texto en humo de «Es un guarro». Sé no lo que te fíes. hiciste, ¿no? El fin de Sí. pasado. ¿Y el conjuro cómo sería? Sería un conjuro de alto cringe. La energía del cringe como tal, como fuerza dual, te anima a cambiar. Sí. Sempre que veig algú que està acusant algú altre de ser infidel, Sí. normalment són ells, s'estan projecten molt la gent. Llavors el teu test què seria? No fer un test? No, el test és veure Sí? qui és el que va primer acusant. És com, estic fent un test d'infidel, creieu que algú és infidel? Ei, jo crec que ets tu. O sigui, el que té les mans vermelles és infidel, no? I el que es Correcte. miri és el que és infidel. Exacte. Qui miri les mans, aquí hi ha algo, aquí hi ha algo. Tulito! Tulito. Tulito. Sí. Dona un consell a la gent que li hagin estat o que siguin infidels. A veure, si tu has estat infidel, què estàs fent? Què No estàs fent? pots Mira la confiar. càmera, digue-li, No, què què estàs estàs fent? És Què que estàs no fent? pots confiar. La gent no podrà confiar en tu perquè es comença sent infidel i després què? No pots... Els teus amics no es poden fiar de tu. Tulito, sabem el que vas fer el fin de passat, eh? Ho sabem. Ho saben tots, ho saben tots. I clar, llavors la gent no presentarà les seves parelles, Sí? perquè potser els hi robes. Qui vol ser parella d'algú que li ha estat infidel a algú altre? Ningú. Exacte. Ni el Tulito. A mi m'ha vingut. Sí? Jo tinc amigues que a mi m'han agradat i m'ha dit algú és que has sigut infidel a no sé què. Vale, doncs ja no m'agrades, què estàs fent? No. Molt bé. Perquè no vull ser la tontita que li fan bé l'altra que li fan els cuernos. Que sabent que han fet cuernos una vegada, Sí? et faran els cuernos l'altra vegada. És que és normal. Aquesta gent no para. I si a tu t'has estat infidel, jo crec que la vida continua, la gent és tonta. La gent Sí? és molt tonta. I aprendràs a curar-te, perquè així és la vida. Que no et comprometis amb ningú si no saps estar compromès. I que si no saps estar sol, tampoc estiguis amb ningú. Ves a Irlanda, no? Vés a Irlanda i folla't aquella que deies que no te la follaries. Toma. Jo crec que el consell que donaria és que si en algun moment comences a sentir coses per una altra persona, no portis una doble vida. Yo, el archimago místico comandante, paja letal, el Führer arcano, el señor del conocimiento de los 1000 universos de ficción, te digo que no textes a tu p*** ex, o sea, no le envíes mensajes. Por ahí no es amiga. Y a los amigos de estos gil... Por favor, póngales música de payaso alrededor, para que vean el ridículo que están haciendo, por favor. Un poco de amor propio, sí señor. Por favor, hombre. Doncs ja heu vist què pensa la gent sobre les infidelitats. Si en voleu saber més, tan fàcil com seguir-nos al nostre podcast de Spotify. Salut i bon sexe. Si ets infidel i no saps estar en parella, no saps estar sol, no estiguis amb ningú, tio. Ves a Irlanda, no? Vés a Irlanda i folla't aquella que deies que no te la follaries.